Enrique era una bellíssima persona. Jo més que res, més que... Jo podria dir-te que més que la droga, el que va espatllar l'Enric va ser quedar-se. L'Enric quedar-se aquí en un poble va ser una de les coses que el va fotre més. L'Enric era un any que ja era molt, molt inquiet. Jo recordo com estava feia de mecànic, que més tard se'm va parlar, no? Ja, quan feia de mecànic ja tenia unes idees extraordinàries. Ja era un noi inquiet. I va arribar, dibuixava, pintava, però ja no dibuixava ni pintava com molts de més. Ell ja veia coses estranyes. Ell, com que fugia totalment de tot el que pintaven els uns i els altres, ell tant se li enfotia. Mentre tingués algun color, alguna cosa que desprengués color, ja pintava. La Ingeborg és una noia que va conèixer l'Enric, es va interessar per l'Enric i també es va interessar per la seva obra. Va ser com una espècie de marxant, com si era una persona que se'l va agafar molt d'estima, no, l'Enric? I el va donar a conèixer, i inclús va arribar a pintar bastant. Era un noi molt inquiet i el faltat poder d'estimació, el faltat de comprensió, més que res. Això el va motivar que ell arribés a un moment en què estava tan indiferent i se li portava tan poc una cosa i l'altra, que al final ell s'hi va donar. Total, que penso que l'Enric va començar veient, i al final ja no en tenia prou molt a veure, sinó que de porros en va fumar-ne sempre molts. I un bon dia, crec que se li va girar el cervell. Bueno, va arribar a uns moments d'uns atacs i una espècie de revelació contra... No ho sé, com una revelació contra qualsevol cosa. I jo t'ho dic amb el sentit que ell a vegades es veia tan atrapat que ell mateix, o bé agafava un cotxe, o agafava un taxi, o SARF, o el que fos, o l'autobús, i s'anava a Girona i es feia tancar. Se l'han tret de sobre, l'Enric. Me sembla que sí, que l'han abandonat, vaja. Li donen moltes pastilles, això sí, pastilles, una pastilla per una cosa, una pastilla per l'altra, i ha arribat un nano que està molt acabat. Per altra part, ha perdut bastant la memòria, no se'n recorda gaire res. I si et parla d'alguna cosa, et parla sempre del que havia sigut la seva dona. Aquesta última vegada que vaig anar-hi, es va posar molt trist i si no li recordes massa la falta dels uns i els altres, t'acaba plorant com es van despedir allà a la porta, a dalt. Se va posar a plorar i ell no volia plorar. L'Enric està, doncs, un dia ens diran que l'Enric és mort. No sé.
que no resolveu o grego. Forte. Coisa ruim. Basta tu, tanto o dias. Ter que arpamos. Se é arpar? Não podes ver um milhar e beijar nas minhas bancas. Hostia, não tenho cá para ver as bancas. Tu, que é tudo bom. Dois. Vamos, eu posso resolver. Isso é mais. Um pobre ao fundo do mar, cada vez ao canto do mundo. Um dia o barco era policial, foi o guarda de matar, porque o guarda de polícia outra vez. Desse forço, eu forci, mas... Tens uma formiga daqui. Não, que é, hein? Uma formiga aí? Não, papo. Não está aqui, não tem nem não é, não gosto disso. Porque era... Está a ver-te, não é? É isso. Tipo, depois. Tens uma, duas figuras, duas caras, uma zona. E outra, és um pejote descapotado. E pronto. Tens de bacalhau, que te deixa, não te deixa, não. Eu vou, eu vejo o que eu faço. O que eu faço. Teu projeto, procura-te ali. Duas paradas, é que o projeto. Algumas coisas da copiar, uma aí da 3 metros, não é que é? Cuidado, não é? Muito bem, te queria uma opinião, se comecei a copiar uma grega, ou comecei a roubar uma outra que eu faço. Muito pouco para um prêmio. Não. Não custa nada. Mas não te custa nada, corre, porque és uma coisa. Não dá-me de namoro, filha. Escolta-me. Se não dá-me de namoro, se não vais de. Si està la mort, ja en parlarem una altra vegada. La mort té la gran avantatge de que no t'enteres de res, collons, però no entens això. És eterna. Eh? És eterna. Però no has de comptar que estàs just com d'aquí, collons. Des de l'habitació no és alguna cosa, no? Sí. Com n'hi ha ningú, sí. Tinc un somni que no som millor. M'ho talla, m'ha deixat a les 6 hores d'ahir. Pes un cafè. Vas allà, ja? No, a l'automàtic, a la màquina. És més bo. Ah, veus colors, sí. Veus colors? Des de noves noies amb un sol home, deu ser amb dues motos, porta una moto, una criatura que se la carrega de la moto, però amb unes vibracions, nano! Collons, ara ve que... No dures ni 4 segons, eh? Què? Tens unes al·lucinacions de 4 segons. O de 7. El 7 t'agrada el 7? Vull que acabi bé. Abans de que sigui destrossat, m'agrada aquest invent que van fer fer. No vaig tenir invent, m'he dat un motor d'explosió. Tu ho vas inventar? Sí. Ah, ja me'n recordo. Clar, era robar-lo per sempre. Algú s'ho quedarà, sí. Tu, i l'helicòpter te'n recordes? Sí. Estima. Vas arribar a aixecar-te un... Un metro i mig i vas... Un metro i mig? Vas fusionar. Amb un trompet? Però tu vas aconseguir que s'aixequés, eh? El coño. Però les pales eren regulables, igual que un helicòpter. Sí. Sí. Com fas? Amb una ràfula de pel·lisot al mig. Què tinc aquí, Josep? No, un forat. No, que és un forat. No? No, rei. Tens un gran. No, jo també tinc aquí, no, és igual. Les seqüències varien. I dura un poc. Segons, eh? 4 o 5 segons? Més. Sí. 7 o 8 segons, màxim. És un avió final, un cotxe de sencer. Amb una dona, amb un... I fos aigua, i fos un avió d'aigua. Ui, sí. Ara sí, dintre de... Hi ha dos volants. Un motor més i... Real. No sé... Què és no sé?